Més de 130 joves han participat al Cultura Esportitza't, un concurs escolar sobre coneixements olímpics que des de fa 5 edicions impulsa el Centre d'Estudis Olímpics de la Universitat de Girona. Els alumnes de 6è de les escoles de primària de la comarca han pogut participar de la proposta durant els mesos de gener i febrer. El 31% del total han treballat amb les escoles o famílies les diferents preguntes relacionades amb la cultura, l'educació i l'esport. D'aquesta manera, des del Centre d'Estudis Olímpics de la Universitat de Girona es vol promoure els valors relacionats amb la pràctica esportiva, els Jocs Olímpics i el patrimoni local. La participació ha estat molt més elevada que l'any anterior, quan van participar 86 joves de 6è. Això indica, segons els organitzadors, que hi ha un interès en alça per treballar per projectes i de forma transversal tant a dins com a fora de les aules. D'aquesta manera es garanteix el seguiment d'aquest concurs com un recurs didàctic de transmissió de valors i la cultura olímpica. En aquesta última edició s'incloïen com a novetat 4 preguntes obertes on els alumnes podien expressar el seu punt de vista respecte a temes com els valors de l'esport, la sostenibilitat, el dòping i el racisme. Les 18 respostes més originals es premiaran amb una entrada doble per anar a veure un partit del bàsquet Girona. Pel que fa a la resta de participants, tots han rebut com a premis directes 2 entrades per visitar museus de Banyoles i 2 més pel Museu d'Arqueologia de Catalunya a Girona. A més, les 4 escoles guanyadores amb més participació i encerts han sigut l'Escola Casa Nostra, l'Escola Can Puig, l'Escola La Draga i l'Escola Vall del Terri. En aquests casos rebran premis per tot el grup classe, com vals per la compra de material esportiu o activitats dirigides a museus de la zona. L'escola amb els millors resultats tindrà també la visita d'un esportista olímpic. L'entrega de premis es farà el proper 24 de març en el marc de la xerrada L'educació física davant el mirall, a càrrec del pedagog Josep Maria Mora i el professor d'Educació física Pere Hidalgo. La conferència estarà adreçada a mestres, professors i estudiants, però també a qualsevol persona que hi pugui estar interessada. L'acte es durà a terme a la sala d'actes de l'Escola de la Vila a 2:15 de la tarda.